Hola, soc Neus Riera, treballo a BCA des de l'any 2005 i vaig començar en el servei del call center, del qual guardo uns records molt entranyables pels anys que vaig viure allà, per la convivència que vam tenir entre tots els que treballàvem junts, i actualment estic a suport de recursos humans, aquí a Martí Julià, i del que més orgullosa em sento o afortunada és d'haver viscut el canvi de treballar en paper a treballar amb una eina digital. Tot això ha estat gràcies al nou aplicatiu, al Work Planner, que permet fer la planificació de tots els empleats d'una manera àgil i bastant segura. Com he viscut la Covid? Doncs penso que com molts de nosaltres, en moments de molta incertesa, moments de por, neguit, però el que a hores d'ara penso que recordaré d'aquí uns anys és la complicitat que hem viscut uns amb els altres, en fer-nos fàcil les coses, ser resolutius amb el que ens trobàvem i aquest companyerisme que penso que ens ha unit ja pel temps. Dels hobbies, el que més m'agrada de tot és la dansa, és ballar, i tant sigui dansa, una fusió de dansa clàssica amb modern com el flamenco. D'altra banda, també em relaxa moltíssim cuinar per molta gent és una cosa que m'agrada, l'abans, com preparar, què pensar, què fer, el muntatge de les taules, tot plegat, també és una cosa que em relaxa i que disfruto molt fent-ho. I el meu repte és l'Araceli Moreno.